Des de temps immemorials, la humanitat ha buscat comprendre els misteris més profuns de l'existència. Hem mirat al cel, demanant respostes a les estrelles, preguntant-nos sobre el sentit de la vida i el nostre lloc en aquest gran univers. Els nostres anhels, neguits o preocupacions que ens han acompanyat des de sempre han estat abordades des de la mitologia, la filosofia, la religió o la ciència. Al llarg dels segles hem creat un sistema de creences, pràctiques i rituals que les cultures han utilitzat per donar sentit a la seva existència, establir normes morals i connectar-se amb el sagrat. En aquest canal explorarem l'espiritualitat des de múltiples angles. Conversarem amb persones que ens han sentit profundament transformades per les seves creences, on parlarem de les seves experiències i coneixements. Acompanyeu-nos en aquest gran viatge per explorar les diverses expressions d'aquesta dimensió fonamental i que donen sentit a la nostra singularitat. Amb una mirada oberta i curiosa, ens endinsarem en el fascinant món de l'espiritualitat i la religió, buscant respostes a les preguntes que han inquietat el cor de l'ésser humà des dels seus inicis.